L'Associació Espanyola contra el Càncer ha eixit un any més al carrer per a reunir fons per a la lluita contra la malaltia. Sota el lema Done la cara per tu, han creat la iniciativa Un minut de música contra el càncer. Junto a ti, dando la cara por ti. Una de les taules informatives ha estat instal·lada en la porta de la seu principal de la Diputació de València. La ciència està donant la cara per totes les persones, homes i dones, que estan patint la malaltia i que no perden mai l'esperança perquè la ciència avança i estem tots allà al costat, perquè això ens pot passar a qualsevol. Per tant, les institucions, el nostre deure és estar ahí, recolzant, aportant diners, aportant recolzament i aportant tot el que faci falta per a que aquesta investigació vagi endavant i siga una realitat per a les persones. Berenguer ha estat amb els voluntaris, amb el president Tomàs Trenor i la gerent de la delegació de la ECA València, que ha omplert avui els carrers del Cap i Casal de música i d'esperança. Derribando el miedo siempre junto a ti.